Èxit de la segona edició del torneig de futbol sala 24 hores Matform Les Franqueses del Vallès. Una segona edició que ha millorat els números de l'anterior amb prop d'una vintena d'equips de les categories infantil, cadet i open. Una participació que ha demostrat l'encert de la creació d'aquest torneig de futbol sala, un dels esports que no té cap club al municipi. Una bona oportunitat, sobretot pels més petits. El que intentem és donar una opció als nens que hi ha aquí a Les Franqueses, perquè no hi havia cap torneig fins aleshores. L'any passat ja vam fer la primera edició, va anar bé, no era el que esperàvem, però bueno, va anar bé, i aquest any pues, sembla que pugem una miqueta al nivell, al volum d'equips, i el que diem, una miqueta perquè els nens de Les Franqueses pues, tinguin una opció de fer aquest torneig. Des de les 11 del matí de dissabte i fins les 8 del vespre de diumenge, el complex esportiu municipal de Corró de Vall va ser escenari d'aquest torneig en format 24 hores, on per primera vegada s'hi apuntarien equips en categoria sènior, després que l'any passat només hi participessin equips en edat de formació. L'únic que no han aconseguit enguany ha estat participació femenina, un dels objectius que s'havien marcat des de l'organització. Aquí és una miqueta on no hem tingut la sort. Teníem la intenció de fer algun grupet, alguna petita lligueta d'equip femení, però per desgràcia al final no s'ha apuntat cap equip. Esperem que continuïn organitzant el torneig. He parlat abans amb la direcció i ha dit que la seva intenció és continuar organitzant el torneig i que sí que els agradaria que de cara a l'any que ve hi hagués secció femenina. Unes 24 hores de futbol sala torneig Matform Les Franqueses que a poc va apropant el futbol sala als nois i noies del municipi.